I tornem a connectar en directe a Empollença, on d'aquí uns minuts començarà la processó del Davallament, una de les representacions més antigues de la Setmana Santa de Mallorca. 365 anys fa que se representa i cada any és seguida per centenars de persones. Ara arriba la previsió del temps i just després us deixarem amb la retransmissió d'aquest Davallament del Crist a Pollença. Gràcies per acompanyar-nos. Fins demà.